Doncs aquest curt té la peculiaritat que l'estem gravant amb càmera professional i amb càmera de caset, perquè vam provar de fer-ho a pospo al look, però no ens acabava d'agradar i vam decidir que el millor era fer-ho real amb la càmera de caset i així quedava el look perfecte. M'estic dedicant en aquest lloc de platja a captar en mono tots els sons de veus i tinc també 2 micros inalàmbrics amagats per captar els ambients. Soc la directora d'aquest curt i del que m'ocupo bàsicament és, a part d'haver pensat la idea i escrit el guió, parlo amb els d'art, amb tots els equips i els coordino per aconseguir la millor estètica possible. I a part, aquesta és una de les nostres localitzacions, en tenim unes quantes, són jornades molt llargues, però per ara està sortint molt bé. Soc alumne de primer, però he vingut a ajudar amb els de segon i faig script. És bàsicament apuntar el número d'escena, de take, apuntar les observacions sobretot si ha estat bona o no. Bàsicament per després a pospo tenir-ho fàcil per editar. És el primer cop que ho faig, però la veritat que m'està agradant bastant i estic aprenent molt. Bueno, jo em dedico a ser l'ajudant de direcció i bàsicament el que faig és coordinar tot l'equip. Ja està, estic pendent de que tot surti bé i a temps. Take 2.